Carnaval significa que ballen els gegants, la gent s'ho passen molt bé. És una festa molt important que se celebra des de l'any 71. La música de la ballada dels gegants és magnífica. Doncs mira, dedica molt per tot Solsona, que és una festa molt maca. Te lo pasas muy bien. Treu el turisme, per tant, ajuda amb l'economia. De diversió, per disfressar-se, per fer coses diferents. Significa tots els anys d'infantesa meva. Festa. Sí. Quasi bé que sabem totes, perquè a mi m'acaba molt el carnaval. A la baixada, a la despatllada de la roba, que jo m'agrada ficar-me més d'autocultu. Toquem el bufe. Clar, el que és massificat potser és més complicat, però en general sí. No, perquè de vegades hi ha gent que empenyen i a mi m'agrada més els gegants. Jo per mi proposaria fer més activitats per a la gent, per a tots els públics. La idea del Carnaval inclusiu ja ve des de fa temps, quan les entitats socials, com a Missol, estem buscant la integració total de les persones amb la comunitat. Aleshores, des d'aquí va sortir la idea del Carnaval per tothom, ja que vam començar a tenir diàlegs amb l'associació del Carnaval, amb la Junta, i ens vam anar motivant. Ens vam anar motivant. La idea podríem fer un gegant que pugui ser apte per tothom, ja sigui des de gent que vagi amb cadira de rodes o gent que potser no necessita cadira de rodes però pugui anar sol o tingui por a entrar en un gegant sol, que pugui anar acompanyat, que no sigui un gegant lleuger, que no tingui por de caure, i una mica va sortir aquesta idea. I parlant amb la Junta del Carnaval i després se'ns va il·luminar, va sortir la idea del PUC. El pop havia de ser un element com un gegant, perquè havia de ser diferent de l'altre, que passa que el van fer tan gros, no era de massa bon portar, també costava gent que el volgués fer marxar, no va tenir gaire vida, això que era maco. El problema més gros era que no hi havia un lloc per tancar-lo. Si hi hagués hagut espai, pot encara hi fora. Jo sí, no. Vull dir, perquè igual no fa equilibri, vull dir, s'ha d'aguantar molt bé la força i l'equilibració. Sí, són fàcils. Perquè ets forçudot. No soc musculós, però bueno, ho intento. No m'ha cridat mai l'atenció. O per la gent, que clar, s'ha d'estar molt atent. No, porque no sé, lo veo muy grande, no creo que... Sí, ho crec molt difícil. Per què? Perquè els fotia a terra. Primer perquè pesa massa. I llavors tens a portar el equilibri. Quin poder que es faci molt bé. No, perquè no puc portar perquè podria la cama i cobria. Ja pujar no, em fa por que em fotin a terra. No. Jo quan els veig ja dic això caurà. Sí, una mica de por que caigui. No quedarà, sí, com això. Amb això sí que ho protegia. No, si m'ensenyés sí, però fotré terra. Sí, que estigués adaptat per tota la gent, sí. Jo crec que és molt bona idea perquè la gent que tenim limitacions valem o inclús molt més o igual que l'altra gent i tothom es mereix oportunitats en aquesta vida. Que fos bastant gros i ample. Sí, més aviat lleuger. Baixet. De mi altura, más o menos. Divertit, d'aquests que tenen aigua i... Sí, pesa menys. Un gegant molt cofó i molt alegre. Que sigui bufó. No sé, alguna figura que fos solsonina, no sé. En fang, com el Manat Caceres. El nou pop serà una figura diferent al concepte que tenim aquí a Solsona com a gegant, perquè no serà una escultura modelada en fang, sinó que la seva base serà una estructura metàl·lica amb una varilla prima metàl·lica. A sobre s'hi posarà una capa d'espuma, podem dir, i després anirà recobert de tela pintada i llavors altres elements que són com més modelats potser seran els ulls o el barret. Els tentacles també d'espuma, que siguin tous a l'hora de tocar i també això amb la interacció amb la gent pel carrer, ja que serà un element ample.
I la part de dintre també està pensada per ser forrada amb espuma, que sigui còmoda, que sigui lluminosa, que no causi cap claustrofòbia. Doncs això, un element que pugui sortir diversos actes del Carnaval, que la gent se'l senti seu i sobretot la comparsa de l'emissol, la comparsa del pop, que el pugui lluir en diversos actes i pels carrers, que passi còmodament amb les seves rodes. Sí, en principi la idea de crear la comparsa del pop ja no només és per nosaltres, sinó que volem que sigui, així com el gegant serà un emblema més del Carnaval de Solsona, volem que la comparsa també sigui una comparsa de Solsona. Aleshores, la comparsa hi podrà entrar tothom que vulgui, ja sigui usuari d'emissol o no, i llavors també hem volgut fer l'altre vessant, que és que, com que hi ha molta gent que ja té comparses i no es vol moure, de que puguin ser amics del pop, que aleshores serà com fer-te una mica de soci i amb una quota anual podran tenir el parxe del pop. Sí, hi ha diferents poblacions, que per exemple a Barcelona crec que hi ha uns gegants que són exclusivament per gent que va en cadira de rodes, però un gegant que englobi a tanta gent que ho pugui portar, diguem, seria el primer i també seria el primer carnaval que té un gegant d'aquestes capacitats. Des de la Colla Gegantera estem molt contents de que tothom qui vulgui, ja siguin nens, gent amb mobilitat reduïda, puguin vindre a portar gegants, ja que abans eren com els de sempre, era un cercle més tancat, i ara obrim aquesta possibilitat a tothom qui vulgui. Si hi ha geganters, el gegant sortirà sempre que el poble hi vulgui. Ui, genial, ells estan esperant, ells com tothom els encanta la festa, els encanta el Carnaval, estan esperant que arribi per poder-se disfressar i el fet de dir que és un gegant que hi poden entrar, que molts no hi han entrat mai o per por o perquè no se'ls ha donat la possibilitat, doncs és una gran oportunitat. És una bona idea, només jo diria que poder no ha de ser tan alt perquè si no tindran problemes. Ara, si posen unes rodes i d'això, si el podran fer córrer bé i faran reviure una cosa que hi havia, si vol. Una de les integracions a la cabalgata del 77, el pop. Aquí tenim els portadors dels gegants. Amb joves d'aquests es pot parlar d'una autèntica participació al Carnaval. Tirar endavant aquest projecte tan gran té un cost, no? Ara s'està confeccionant el gegant i la idea és de fer un mecenatge, que tot el poble pugui col·laborar i es pugui sentir partícip d'aquest nou gegant, del Carnaval per tothom. Llavors s'obrirà un mecenatge per la web del Carnaval on tothom podrà fer l'aportació que cregui convenient a partir de 20 euros i es regalarà un obsequi que seran d'edició limitada, fet per nois i noies de l'emissol. Llavors, a part d'això, també hi haurà, repartirà la foto i diverses coses que ja detallarem a la web. Sí, com?